ens n'anem a la interpretació. Evidentment treballarem la interpretació. La interpretació, l'equip de professors és l'entre soc jo, el David Corselles, el Tito Trifol, la Sílvia Vilarrasa, que la tenim aquí, si vols venir a seure amb nosaltres, Sílvia, la Teresa Manresa i el César Andreu. Ja veieu que no han pogut venir tots, però l'explicació del que farem us la donarem en un moment. Treballem, evidentment, la interpretació és bàsic, és que no us haig d'explicar res, és natural que treballem la interpretació per doblatge, però sobretot la diferència de la interpretació en el doblatge o en qualsevol altre àmbit de la interpretació, és que, per exemple, un actor que fa televisió, un actor que fa teatre, té l'oportunitat de crear un personatge amb una base d'una dramatúrgia, hi ha hagut algú que ha escrit un guió i ja hi ha donat unes característiques determinades al personatge, però a partir d'aquí, a partir d'aquestes característiques que el guionista ens proposa, l'actor pot crear el personatge. En el cas del doblatge no és així, el personatge ja està creat, no podem inventar-nos coses que no són les que hi ha a la pantalla. Per tant, el que ens interessa més és mimetitzar-nos amb el personatge. Per això ens interessa, tornem a allò que havíem parlat abans, ser molt versàtils. No només és una qüestió de color de veu, de dir m'han donat aquest personatge que té la veu ronca i tal, doncs el faig així. No és només això, és amb quin ritme parla, com són les seves emocions, com són les seves pauses, aquí parla amb més volum, aquí baixa, aquí xiu-xiueja, aquí crida. I si xiu-xiueja, jo hauré de xiu-xiuejar, però a més com ell, no com jo. Si crida i es posa histèrica, doncs haurà de ser una histèrica com aquella, no com la Belén, sinó com aquella. Que inclús sent una actriu que hagis pogut doblar en diverses ocasions, no està fent el mateix paper de la pel·li anterior. Per tant, el que ens interessa moltíssim en doblatge és aconseguir ser molt actors, saber interpretar molt, tant com els actors originals, però sense inventar-nos res. Per això necessitem molta oïda, molta humilitat, molta, i estar atents i al ritme i totes aquestes altres coses de les que hem parlat. Tot això ho necessitem per poder mimetitzar-nos amb l'actor original. I això ens dona la versatilitat, també. No sé si la Sílvia vol afegir alguna coseta. Després parlarem dels objectius del primer curs i el segon. Bé, a mi estareu els de segon i bé, com molt bé heu dit tot la Belén pràcticament, treballareu al final del procés aquest, després d'haver passat per lingüistes, logopedes, veu i ritme, amb mi treballareu la interpretació i la pràctica al faristol. Aleshores, doncs, ja ha dit ella la importància d'escoltar l'original, d'agafar el to adequat, de buscar la naturalitat, d'aconseguir entregar-se i transmetre els sentiments sense que aquests s'apoderin de nosaltres, sinó parlant amb naturalitat, no parlant a cops, fer canvis, agafar el ritme que necessitem a cada moment. Posareu en pràctica tot allò que heu après en totes les altres classes. Doncs veurem que de vegades l'important de vegades no és mirar la boca del personatge, sinó mirar-li als ulls, perquè a través de la mirada ens transmet moltes coses. I també d'això de donar-nos que no cal tenir una veu bonica per doblar, sinó que l'important és saber què volem dir i com ho volem dir, trobant la veritat sempre, imitant i respectant sempre la versió original, mai creant la nostra pròpia interpretació. Bé, i tampoc sense fer cantarelles. Les cantarelles, nosaltres hem d'imitar la música d'allò que volem dir sempre amb la nostra llengua, passant de les cantarelles que tinguin altres idiomes. Aleshores treballarem diferents gèneres, farem textos en vers, pel·lícules d'acció, on aprendrem a projectar la veu i a parlar amb agilitat i dinamisme, pel·lícules de terror,
on aprendrem a cridar i a plorar. I aprendrem que el to de la comèdia romàntica i del drama és diferent, de vegades és diferent el to d'una comèdia d'època i un to d'una comèdia actual, on buscarem més la naturalitat. I com aprendre d'una manera ràpida i descobrir el personatge que doblem, com és, quina personalitat té, i això ens haurem d'agafar més agilitat en la concentració i tot això. I els praxis de text seran molt més estrictes. O sigui, no donarem gaires oportunitats, sinó que treballarem ja com si fos de veritat, professional. I ja està, això és tot.